Em vau dir que estava penjat el dia que vos vaig dir que anava a fer un 5 star de Pep Jimeno Tifarra. I resulta que al final així està la cançoneta. És lo que tenen les benaetes, que si no les soltes a temps acaben eixint malament. El corral donde soparon, netellado a raspalladas, ya no le cabían más. Tan elegante que paraba, con tanta iluminaciones que de una cuerda penjaban. Compuestas de pimentones que de una ansa se aguantaban. Compuestas de pimentones que de una ansa se aguantaban. Hicieron para sopar 3 friteradas de ratas con suquito y cuentitas y arremulladas con patatas, y ni había que en un rote apagaba una candela y hacía más alborote que el tiro de una pistola, y hacía más alborote que el tiro de una pistola. La orquesta estava compuesta per 3 xiulits de ferratge, pinyols d'albercueque, n'hi havien cap a 50, flautes de carabassera que cada vez que sonaven feien espantar a l'haca, que cada vez que sonaven feien espantar a l'haca. La chapa pidió a la orquesta una mazurca botada, salió a bailar con un coven en circunstancias bufadas, y cuando dio la milla vuelta li s'encreueien les cames, i d'un bon rot a la cara li va mollar 2 o 3 rates, i d'un bon rot a la cara li va mollar 2 o 3 rates. S'acabó. Pues què voleu que vos diga? Després d'este atemptat contra Pep Jimeno i la música en general, jo crec que està demostrat que les meues nocions de cant no és que siguin les millors del món. I bueno, per acabar, com sóc un ser de bondat i de llum, vos he deixat un enllaç a la descripció per a que pugueu descarregar la cançó i el programa, i així vosaltres ho pugueu cantar també. I també us posaré un altre link en el que he fet un tutorial per si no s'aclariu. I res més, follow your dreams o algo.